per la creativitat i l'ofici demostrats al llarg de més de tres dècades i la seva valuosa contribució a la cultura. Aquest és el motiu pel qual la Generalitat de Catalunya ha decidit atorgar la Creu de Sant Jordi al taller Castells i Planes de Cardedeu, en Jordi i en Josep Castells, els germans al capdavant d'aquest taller, ho valoren com un reconeixement col·lectiu a l'ofici de cenògraf. És un reconeixement al treball, a la feina, a la dedicació, a l'estimació al món del teatre, del món de l'espectacle, i que bé, nosaltres hem tingut la sort doncs, de, que ens hagin escollit per això, però penso que són molts els tallers que estan fent aquesta feina que fem, que estan donant aquesta part que no la veu ningú. La cerimònia d'entrega de la Creu de Sant Jordi a tots els guardonats d'enguany serà el proper 4 de maig. Abans, però, els germans Castells estan també convocats el 25 d'abril a l'Ajuntament de Cardedeu, on rebran el màxim reconeixement atorgat al municipi, en aquest cas, la Creu de Terme.